A partir d'ara entrem com en un punt una miqueta més nostàlgic, ja que aquesta és potser la part que tinc més records de quan era petit de Tibidabo. I en aquesta àrea d'aquí també trobem el nostre proper objectiu. Miramiralls, el típic laberint de miralls, que té bastanta cua, però en principi nosaltres, a l'anar amb la meva germana, amb mobilitat reduïda, no en fem. Només hem fet cua a la muntanya russa, perquè ja en si l'atracció està adaptada. No sé per què vaig jo davant si jo xoco. Aquesta sala m'encanta. Aquell és molt guai. No és el meu àrtic aquí. No veig res. Gràcies. Què feu? Voltes. És tot recte, vale. Quin susto. Doncs ja hem sortit també de Miramiralls. La veritat, tenia el record de quan era petit i em semblava molt més gran i em perdia, i realment no és un laberint, tens miralls on et veus en diferents formes, però la resta és com bastant recta i diferents jocs amb miralls, així que no m'ha decepcionat, és curiós, però en el meu imaginari del Ferran nen petit era molt diferent. Però ja tenim una cosa més feta i ara, just al costat de Miramiralls, tenim els autòmates. Els autòmates, com a curiositat, van ser l'inici del que avui en dia coneixem com els animatrònics que trobem a totes les atraccions, i perquè us feu una idea, Walt Disney es diu, jo no estic segur, però és una cosa que es diu i que sembla que està bastant confirmada, va venir a veure aquesta exposició d'autòmates, de petits robots, que ara us ensenyaré des de dintre, per agafar idees a lo que després va acabar sent, perquè ho entengueu, l'atracció de les nines de Disney, It's a Small World, amb tots els robotets. Doncs possiblement aquesta sala que anem a veure ara va tenir certa influència. Anem a veure-la. Espera't.
I deixem enrere el Museu d'Autòmats. Com haureu vist, és una sala molt entranyable, realment. No és res espectacular ni que us volarà al cap. Simplement, si ho veniu a visitar, tingueu en compte que són primers robots de fa molts anys. Realment no sé dates i m'ho podria inventar i us enganyaria, així que prefereixo no fer-ho. Simplement són aquests petits robots, es mouen automàticament i tenen molts anys. Aleshores, és un petit trosset d'història, porten aquí el Tibidabo molts anys i la sala ja desprèn aquesta nostàlgia. Molt xulo. Amb això acabem aquesta planta número 5 i arribem a... De fet, ara ja anem cap a la planta de dalt de tot. Mentre anem cap amunt, aquí hi ha una cosa que em diu la meva germana i el meu cunyat, que no he fet mai, que són com unes pistoles, que ara ho anem a fer. Aquí, aquesta zona, aquesta àrea que estem passant, recordo, fa molts anys, aquí teníem un simulador, la típica caixa que tu entraves i semblava que et portessin a l'espai i sorties molt marejat. Doncs això ho trobàvem just en aquest espai d'aquí, que deixem enrere. I ara, abans d'arribar a l'àrea de dalt, a l'àrea panoràmica, que ara us explicaré com és i com funciona, anem a provar Interactivi. I ja sortint també de l'Interactivi, la veritat és que està molt bé. Perquè us feu una idea, seieu en files de 6, on entreu en un grupet, us donen una pistola i teniu una pantalla on us van sortint diferents enemics que heu de disparar. Està molt bé, una experiència més al Tibidabo, no l'havia fet, així que m'ha agradat bastant. I ara sí que arribem a l'àrea panoràmica, l'àrea més tradicional del Tibidabo, on tenim també moltíssima oferta. Així que anem a descobrir-la a poc. Aleshores, aprofitem que arribem aquí per explicar-vos una miqueta com funcionen les entrades del Tibidabo. Al Tibidabo, tot el que és la planta que visitarem ara, es pot entrar gratuïtament, sense entrada. I en cas que volguéssiu fer alguna de les atraccions que es troben en aquesta part, la podeu pagar individualment. En cas que voleu entrar a la resta del parc, doncs l'entrada té un cost de 39 euros, crec que hem pagat avui. I bé, nosaltres el primer que farem d'aquesta àrea panoràmica és Giridabo, la nòria del Tibidabo. Aprofito ara que la tenim aquí parada. Aquesta cistella blanca que esteu veient és una cistella adaptada en la qual hi pots pujar amb cadira de rodes. Aquesta que veiem que ara surt per aquí. Doncs ja som a la Nòria, anem a veure les vistes des d'aquí. Aquí tenim el cartell aquest que s'ha incorporat per al 125è aniversari del Tibidabo. Aquí davant tenim Merlí, que la veritat és que m'ha agradat molt, i si podem l'anirem a fer abans de marxar. I aquí, doncs, tot Barcelona. Podem veure des d'aquí davant de Barcelona. La meva oficina està per allà a l'esquerra. Allà a la dreta tenim també el Camp Nou, no sé si es veurà realment, però... I per aquí tenim també tot el que és el funicular de la Cuca de Llum, que avui no l'hem agafat. El vaig agafar fa 2 setmanes quan vam venir a la Friki Park Espon i la veritat és que està molt bé, està molt modern. I també veiem aquí un fragment de la via de l'Embruixar Bruixes, que avui doncs, no està en funcionament. I hauríem fet una volta sencera a la Nòria. M'he posat la jaqueta perquè allà dalt fa bastant més fred. Ja hem sortit del Giridabo, és una atracció típica, una nòria de tota la vida, les vistes són espectaculars, m'agrada molt, a més amb la gòndola pots compartir moments, amb la meva germana i el meu cunyat allà és algú que a mi m'agrada, que a mi aquestes coses m'agraden. Però seguim i anem una miqueta més amunt perquè anem a pujar a la Talaia.
fantàstic. Tens una mica de por? Una mica, no me'n recordava que això anava tan amunt. Mira, pots parar de dir-me coses de totes les atraccions o què? Està amunt. Ja estem a dalt de tot. Allò és la Torre de l'Aigua. I aquella antena d'allà és per la que Lluís Companys va declarar la República Catalana, que va durar 3 dies. Fins que va començar la guerra. I allà hi ha l'edifici cel, on anirem. I la que allà arriba? Que sí? No estava mirant la muntanya. Alà, estem aquí, ja estem baixant. Ara ja ho veig més bé, Amb els peus a terra, encara no. No, però ja ho veig més bé, que ja estem més a prop. Ara ja m'agrada més. Quants anys ha de tenir aquesta atracció? No ho sé. Des de que va obrir el parc? Sí. Són 25 anys? Molt, no ho faré. Anem a veure com és que fa. Estic pagant un compromís. Sí. I ja hem arribat. Sortim ja de la Talaia. He de dir que fa bastant de respecte. Ens hem rigut molt. La meva germana a les altures no li agraden. Ho ha passat malament, però d'una manera graciosa. Ens hem rigut amb ella. Les vistes des de dalt són espectaculars. Recomano 100% pujar a aquesta atracció. I ara sortirem un moment d'aquesta àrea panoràmica, sortim del parc, perquè anem a veure aquesta església que acabeu de veure ara des de la Talaia. Doncs hi anirem a pujar perquè també les vistes des de dalt són espectaculars, així que anem a pujar a dalt de l'església. I ja hem arribat aquí, a dalt de l'església. Déu-n'hi-do, les escales que hi ha, estic cansat. I trobem un dels miradors més bonics de tot Barcelona, així que mireu les vistes. Com veieu, des d'aquí tenim unes vistes del parc espectaculars. Aquí tenim l'avió, la Talaia, la Nòria, el nou logo de Barcelona, que també hem mencionat abans, les oficines, això que tenim just aquí al davant, aquest edifici quadrat, és l'estació de la Cuca de Llum. I aquí al peu de l'església també tenim aquest restaurant que ara està en obres, que obriran pròximament, i serà un restaurant, el restaurant La Masia, tinc entès que li mantenen el nom. Serà un restaurant de menjar de cert nivell, tindrà un cost elevat, encara estan en obres, així que intentarem en la propera visita del parc, si podem, visitar-lo i us explicaré què tal l'experiència. I tornem a estar a dins d'aquesta àrea panoràmica per anar a fer el que possiblement és l'atracció més emblemàtica, la que més es veu del Tibidabo, i és l'avió. Aquest avió que és una mostra a a escala real del primer avió que va volar de Barcelona a Madrid. El creador del Tibidabo volia portar aquesta experiència per tota aquella gent que en el seu moment doncs, potser no es podien permetre, no tenien cap necessitat de fer aquest trajecte, doncs va portar aquí, a la muntanya,
aquest avió perquè tothom pogués gaudir d'aquesta experiència. Així que anem a pujar a l'avió. I sortim de l'avió. Adéu. Me l'ajupi molt, aquesta porta és molt petita. Ja tenim el llegendari avió fet. Hem estat molta estona a la cua és molt lenta, només hi caben 10 persones, entren grups de 10 en 10, ja ho haureu vist perquè us he gravat l'interior, i hem estat pràcticament una hora fent cua, i amb això se'ns ha acabat el dia. Vull acabar-vos d'ensenyar aquesta àrea panoràmica, així que ens estem allunyant de lo que és la Nòria, la Talaia i l'avió, i estem passant per aquest passeig camí de l'edifici Cel. Ens han quedat coses per fer avui, ara quan tornem ho anirem repassant, tot el que ens ha quedat per fer, però en aquest camí, a part de tenir aquí una petita exposició a mà dreta sobre la història del Tibidabo, que és tot això que estem veient per aquí, més endavant tenim dues atraccions infantils, que és el que us vull ensenyar, bàsicament, perquè l'objectiu del dia d'avui era ensenyar tot Tibidabo. Arribem a aquesta àrea infantil que us comentava. La veritat és que, sorprenentment, està molt animada per ser l'hora que és. Aquí trobem unes clàssiques tasses de nens petits i aquí tenim dues atraccions més de passeig. Tenim aquest tren ambientat amb l'oest, amb indis. Aquí tenim la cabanya. I aquí trobem el tren, i si seguim una miqueta més endavant trobem l'altra atracció de recorregut, que és molt similar, potser inclús encara més familiar, que són aquests trens d'aquí, que bàsicament fa un recorregut en forma de zero, que es diu Rodeo. Doncs bé, aquestes són les 3 atraccions que us volia ensenyar, que també trobem a l'àrea panoràmica, que de vegades la gent es queda a la part principal de l'àrea panoràmica i no arriben fins aquí, i doncs jo ho he vist, hi havia bastant d'ambient per ser l'hora que són pràcticament les 7 de la tarda, i estava bastant animat. Aquestes 3 atraccions infantils, i si seguim una miqueta més arribarem a l'accés a l'edifici Cel. A part de tenir una zona mig d'aventures amb alguns tobogans, amb algunes zones amb cordes per pujar, arribem a l'edifici Cel. A l'edifici Cel ara mateix hi ha una activitat que no he fet mai, la veritat, de realitat virtual. I bé, la meva germana ho ha fet i més o menys m'ha explicat què és. Avui no tenim temps ja de fer-ho, però bàsicament et posen unes ulleres de realitat virtual, t'entren en una sala i tu has d'anar disparant a diferents coses mentre et vas movent per la sala. Nosaltres avui no tindrem temps, però volia ensenyar-vos-ho. Aquí tenim aquesta zona plena de tobogans. Ja hi tenim tobogans.
com en tot el parc, tenim rutes alternatives, ja sigui utilitzant l'ascensor. Diríem que de les 3 plantes inferiors trobem camins així, en els quals amb rampa podem accedir amb cadira de rodes o amb mobilitat reduïda, diguéssim. De la tercera planta a la segona sí que hem d'agafar el que seria l'ascensor, i a partir d'allà ja tornem a poder desplaçar-nos completament per espais com aquest, amb rampes. Tot el parc és totalment accessible. I aquí tenim l'edifici Cel, a dalt d'aquesta rampa que acabem de pujar, que com veieu hi ha Beyond, aquesta experiència de realitat virtual. Us la volia ensenyar, avui no la podrem fer perquè ja està tancada, però que sapigueu que també teniu això aquí dalt al Tibidabo. I com ja em coneixeu i no podia ser d'una altra manera, estic lesionat del genoll, així que no sé què podré fer, però anem a fer una miqueta al camp d'aventura. No sé com... Espera, vaig a lligar-me la GoPro. No sé com gravar això amb el genoll com el tinc i no fer-me mal ni caure. Com veieu, aquí hi ha diferents tobogans. Nosaltres tenim aquesta red, la qual ja estem superant bastant bé, les coses com siguin. Primera prova superada. Aquí tenim més tobogans, allà més tobogans. Doncs em tiraré per aquest, ja que estàs allà esperant. Anem a tirar-nos pel tobogan. Ai. Ui! I ara ja sortim del tobogan i amb això s'acaba el nostre dia al Tibidabo. He intentat ensenyar una miqueta tot el que és el Tibidabo amb les seves 6 plantes i una miqueta com està organitzat. Com veieu, són les 7 de la tarda, hem estat 8 hores al parc i no hem parat. Hi ha atraccions les quals amb la meva germana i el meu cunyat no fem cua, i tot i així hi ha coses que no hem pogut fer. És a dir, Tibidabo té molta oferta. Hem estat molt a gust. La veritat és que m'ha sorprès i m'alegra molt la quantitat de gent que hi havia avui al parc. És veritat que és la segon cap de setmana de la temporada que està obert. Tot just avui comença la primavera, la gent està animada, ha fet molt bon dia. Jo crec que això també convida molt a venir al parc. Però amb molt d'ambient al parc, el qual realment m'agrada. És un parc que hem gaudit moltíssim, em porta molts records de la infància. Òbviament és el parc que més venia quan jo tenia 4 o 5 anys amb la família, així que em fa molta il·lusió portar-ho al canal. I puc dir amb tota seguretat que aquesta temporada 2026 tornarem a visitar Tibidabo. Tornarem a visitar-lo perquè avui els troncs ens han fallat, ho hem intentat 2 vegades abans de dinar i una després, i les 3 vegades els havien engegat i quan hi hem anat estaven evacuant a la gent que hi havia pujada, així per sort no ens ha tocat, no hem arribat a pujar-hi, però ens els hem trobat tancats, així que hem de tornar per fer els troncs. També ens ha faltat un clàssic del Tibidabo, l'Embruixa Bruixes, aquest tren que va penjant de la zona de l'àrea panoràmica, en el qual t'espanten, el qual m'he estalviat que m'espantin, però em sap greu no haver-ho pogut gravar i no haver-hi pogut pujar, així que tornarem per fer els troncs, per fer l'Embruixa Bruixes i el que us acabo d'ensenyar de l'edifici Cel, l'experiència Beyond de realitat virtual. Així que tornarem aquesta temporada 2026 a visitar Tibidabo, intentar fer aquestes coses que no hem fet, i la veritat és que és un parc molt especial, molt màgic. Si veniu a visitar-lo, no vingueu amb unes expectatives de comparar-lo amb PortAventura o Parque Warner o Disney. És un parc d'atraccions, de ciutat, completament diferent, amb un encant completament diferent. No és temàtic, és d'atraccions. Però té una màgia, al final és un parc amb 125 anys d'història, ho estan celebrant aquest any, i jo crec que és una joia que s'ha de cuidar i que val molt la pena visitar. I ara sí, des d'aquesta àrea panoràmica amb el carrusel que ens queda per aquí darrere, la Nòria, ens despedim d'aquest vlog. Espero que l'hagueu gaudit moltíssim. La veritat és que jo sóc molt feliç d'haver vingut aquí al Tibidabo, d'haver-ho pogut portar finalment al canal. Si us ha agradat, deixeu un like, subscriviu-vos, si us plau, que m'ajuda moltíssim, i deixeu-me a la caixeta de comentaris si coneixíeu el parc. I ens veiem ben aviat. Adeu!